fer un bricomaneltec. Un bricomaneltec que el que intento és explicar una mica el que m'agrada, que és tindre ordre i adreçar les coses. És una cosa que se'm dona bé. Aquest és el meu petit escritori, que és d'un moble que vaig reciclar. Vaig treure el que era la carcassa del darrere, perquè veieu una mica. Aquí tinc un altaveu que el faig anar per l'ordenador, per la sortida d'àudio, un disc dur, que és el que mantinc, que el vaig treure d'un antic PC i el vaig ficar en una carcassa, i per aquí podeu veure una mica del fil, una regleta elèctrica, me la vaig afegir dintre del moble, tinc una endoll a la paret i ho tinc tot connectat allí, així que quan vull retirar-ho, ho retiro tot i desconnecto l'endoll. I això una mica perquè feu el que són els cablissats. Com és un disc dur que només ho feien aquí, l'hi fixaré aquí a la paret aquesta del moble i de moment l'hi ficaré. Aquest joystick només l'utilitzo aquí, l'he fixat en 4 grapetes i així ho tinc aquí una mica lliure per poder estirar. També he adreçat la font d'alimentació del disc dur i els seus dos cables, l'alimentació i la sortida de l'USB, que ara la connectaré. Ara ja, després d'un quart o 20 minuts treballant, veureu que tot això ha canviat una mica. Bueno, aquí deixo aquest vídeo bricomaneltec, perquè veieu una mica com se pot adreçar les coses i està en el sentit de l'ordre, que jo penso que amb això també va bé a la vida. Eso es todo, amigos.